de l'entitat ecologista, ha exigit fermament al nou executiu de la Generalitat que recuperi el Departament de Medi Ambient, suprimit des del 2010. Apunten que en aquests anys s'han reduït en un 60% les partides pressupostàries destinades a temes ambientals. En l'acte d'aquest dimarts també s'ha fet un repàs als diferents greuges dels últims mesos. Entre ells destaquen el descontrol que pateix el sector ramader, principalment el porcí a les Terres de Lleida. A hores d'ara, prop de 3.000 granges de porcs que estan provocant, segons Ipcena, la contaminació de tots els aqüífers. Han denunciat també la baixa qualitat del producte que estan oferint. Que estan en unes condicions lamentables i a més amb un excés d'antibiòtics que els hi posen, hormones i tot això, després ens ho acabem menjant nosaltres, o sigui, tot això tindrà efectes a llarg termini per a la salut. Nosaltres demanem que no s'aprovin més granges, o sigui, construccions noves, ni explotacions noves de granges, ni ampliacions. No només a les zones vulnerables ni als espais protegits naturals, sinó a tot Catalunya. Ipcena ha criticat també que es tornin a donar subvencions per a plantes incineradores de residus, recordant l'elevada contaminació que suposen. També s'han mostrat satisfets amb que les cigonyes hagin pogut tornar a ubicar-se a la Catedral de Lleida.